Donar les gràcies sobretot al públic que heu vingut avui. Començarem amb el concert, farem 7 peces, jo les aniré presentant. L'última no serà de Demons, serà una sorpresa que us hem preparat, que serà el que vindria després. I començarem amb una peça de l'any 1932, que es diu Every Dance, i després a quintet, en el qual serà amb violí, violoncel, piano, contrabaix i bateria, i després ho anirem alternant amb peces de piano sol, perquè el mestre Demont era un gran pianista i també va escriure molta obra per piano, en el qual també volem tenir la possibilitat de poder gaudir amb ells. Jo demanaria un fort aplaudiment a aquests grans músics que hem estat treballant aquests 2 mesos, que puguem venir allà a l'escenari. I començarem amb una peça del 1932, Every Dance, 1932. Thank you.
Els següents dos temes que interpretaran, un és un clàssic, es diu Demons Jazz, portava el nom de l'orquestra que ell normalment tocava. Era, encara que era una peça per piano sol, ells la tocaran a quintet. Era una peça que era un habitual en els, sobretot en les pel·lícules de cinema mut, és un tema que data del 1925, però l'he proposat entre el 38 i el 34 perquè seguia tocant en aquella època i a part ha sigut sempre un tema rellevant. El següent tema serà piano sol, amb una particularitat també molt divertida, que veureu que al pianista li posarem un plat al costat, haurà de tocar el plat i tocant el piano. És un tema que es diu Pompof i Teddy. Pompof i Teddy són, perquè m'entengueu, els oncles de la família Aragón, dels pallassos de la tele, que ja a principi de segle ja estaven voltant per aquí, sí? D'origen espanyol, perquè havien donat moltes voltes per Llatinoamèrica, i que Demon, que era una persona, en Llorenç era una persona que relacionava amb moltíssima gent i amb molts espectacles, doncs va tenir referència amb aquests dos grans personatges que van estar voltant i eren molt rellevants en aquella època amb el seu circ, i els hi va dedicar en aquest tema. Per tant, ara anem a tocar un tema de Demon Jazz a quintet. Moltes gràcies.
Un fort aplaudiment per Vicente Marín al piano. Ollane Angulo al cello. Jordi Doven a la bateria. Roc Alemany al violí. Gabriele Trabuco al contrabaix. El següent tema que anem a tocar és un tema també de l'any 25 que es diu Heaven's Blues, Los Blues Caen del Cielo, però també es va tocar molt, sobretot en el principi dels anys 30, han deixat molta huella. A mi, personalment, és un dels temes que més m'agraden, és com, donaré la llibertat de dir-ho, és com la canción del verano. Jo crec que l'Estrella Damm, si l'agafa aquest estiu, ens faria molt feliços, sí? És una cançó fresca, veure que al principi comença amb una tonalitat totalment al revés, molt en menor, després va pujant. I el següent tema, tinc una petita sorpresa que us el tornaré a presentar. Així, a poc, us vaig introduint cada tema. Per tots vostès, Heaven's Blues. Thank you.
Estem arribant al final. Oh. No us preocupeu, encara que una mica més. Anem a tocar un tema que es diu Litutxo i tinc l'honor avui de convidar un músic, això era una sorpresa, en Pep Torres, que a més és el net d'en Demon, que ha vingut avui amb nosaltres per tocar aquest tema que es diu Litutxo. Un fort aplaudiment per ell. Quan el vaig convidar a veure el concert dels temes dels seus avis, una de les condicions que em va posar, diu, vindré, però vull tocar. Dic, cap problema. Ell havia, és i havia sigut membre de l'Orquestra Plateria, famosa orquestra que molts de vostès segur que coneixen, i avui pues, bueno, és un superlujo poder-lo tenir. El tema Litutxo és un tema que també és del 25, però surt molt a la premsa i també molt en aquells llistats que s'enviaven també a les ràdios perquè després la gent els pogués escoltar. Sí? En aquest cas, ens interpretarà la flauta travessera juntament amb la resta de companys. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Res, volia dir unes paraules que no li havia dit a l'Oriol, pobre, i ara li he fet un... En fi, que ha sigut molt emocionant poder tocar la música de l'avi, que durant molts anys ha estat allà en aquella mena de núvol estrany, sabíem que hi era, però... I clar, jo a sobre, amb l'agravant que durant molts anys també he estat en una orquestra que treballava i treballava molt i feia molts bolos, com ell havia fet abans, no? I ara fa poc he començat a mirar i interessar-me, vaig veure que un dia dic, hòstia, l'orquestra Damon, diu, havia anat a fer un bolo a l'hotel, a un hotel de Madrid molt important, un dia que accedia al generalat, al general Franco. Imagina't tu, pobre home, tota l'orquestra amb tren a Madrid a fer un bolo tocant, i van estrenar l'himno de la Legió o no sé què, li van fer tocar el Damon. I jo, al cap de 50 anys més tard, he estat en aquest mateix hotel Palace tocant per Aliança Popular, un bolo també horrorós, i dic, hòstia, mira com es repeteix la història, no? Bueno, i a més ha agradat a mi tenir el nivell de l'avi. En fi, res, moltes gràcies a l'ESMUC, a l'Oriol, per haver fet això que he hagut de fer jo fa molt de temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, per a finalitzar, anem a tocar una peça que no és del mestre Damon, sinó que és el que vindria després del 34. Després del 34 comença a venir tota l'època del swing. I rememorant una miqueta aquell mític concert que va haver-hi aquí el 29 de gener del 1936 amb el Quintet Hot Club de París, liderats per Django Reinhardt i Stefan Grappelli, us hem volgut finalitzar aquest concert amb un tema que es diu el Minor Swing i que, a més, forma part d'aquest jazz europeu genuí que sempre Barcelona ha tingut i que sempre n'ha estat oblidat. Per sort, escoles també com l'EMCA, gent com l'Albert, que els hem volgut convidar avui i barrejar-los amb aquesta sinergia que és amb gent del superior, amb gent d'una altra escola, que puguin tocar i sobretot que puguem fer música. Per tant, mentre es van col·locant, doncs us demano un fort aplaudiment per ells. Només comentar que jo no m'he pogut aguantar i encara que és un quintet, no m'he pogut aguantar, jo tocaré amb ells també, i encara que normalment és quintet, avui serà sextet. Gràcies.
Moltes gràcies a tothom per haver vingut. Ha sigut un plaer. Gràcies a l'ESMUC, gràcies al museu, gràcies a l'ESGAE, gràcies a l'EMCA, gràcies també a aquests tècnics meravellosos que hem tingut aquí, amb el Pau, que han fet gràcies que això sonés molt bé. Gràcies a l'Anna també, que ha estat aquí com sempre. Gràcies a tothom. Això és el que tenim a Barcelona. Sí, ara us animo que ho seguim i que ho seguim fent molt, molt, molt més sovint. Moltes gràcies i bona nit.